Benvinguts al nostre primer videotutorial d'App Inventor. App Inventor és un entorn de programació desenvolupat per l'MIT, l'Institut Tecnològic de Massachusetts. Al igual que l'Scratch, l'altre entorn de programació desenvolupat per ells, el llenguatge de programació consisteix en blocs i és gratuït. Amb App Inventor farem aplicacions per dispositius mòbils Android, és a dir, que les nostres apps no funcionaran en altres sistemes operatius com iOS o Windows. L'App Inventor és online, així que per programar no ens caldrà instal·lar res. Busquem App Inventor a internet i fem clic sobre la seva web oficial. És appinventor.meet.edu. Quan s'obri, farem clic a Create Apps i haurem de fer servir la nostra compte de Google per poder entrar. Els projectes es guardaran en línia, així que és molt important en recordar-nos de les nostres credencials per poder accedir als projectes. La primera vegada que entrem ens mostrarà un menú per fer tutorials. Nosaltres no els farem servir, però podeu fer-los si voleu. Seleccionem com a idioma l'espanyol si us sortia per defecte en anglès. Quan creem un projecte nou i cliquem a Comenzar un nuevo proyecto, ens demanarà escriure un nom. Aquest nom no ha de contenir espais ni caràcters especials. Per exemple, jo li posaré Projecte 1 tot junt. El projecte s'obrirà sol de forma automàtica i el primer que podreu veure és el menú d'edició. En aquest menú, el que nosaltres podem fer és la interfície gràfica de la nostra aplicació. A l'esquerra hi ha la paleta, amb diferents elements com un botó. Per poder-lo posar dins de la nostra aplicació, l'arrossegarem i el posarem en el menú del mig, que s'anomena Visor. Podrem editar els nostres components fent clic a les propietats que trobarem en el menú de la dreta. Per exemple, li podem canviar la mida de les lletres i així modificar la mida del nostre botó. Per programar el funcionament de l'app, clicarem al menú de bloques que es troba a dalt a la dreta. Aquí trobarem uns blocs genèrics de control, lògica, matemàtiques, molt semblant als de l'Scratch, a més dels blocs propis de cada component que haguem arrossegat prèviament en el nostre visor. I fins aquí acaba el primer tutorial d'App Inventor.